la imatge més impactant que heu vist en temps. Quan vulgui, pot donar-se la volta. Pot mirar a càmera i dir el seu nom, si us plau. Em dic Pere. Joan Pere. Servir-los. No, no m'ho crec. Vostè no és el Joan Pere. Imitis. Ah. Oh, oh. Betty, Betty. Jo no sé, però segur que el Pere. Em dic Pere. Tu ets el Joan Pere? Sí. Sí. I què fas així? Trobo que has perdut molt en poc temps, eh? Ahir va ser ahir. Jo, fins ahir, era un home normal. Vaig sopar escarxofa, que no sé, escarxofa no ha de ser dolenta, l'escarxofa. Però ja feia temps que ens ho deies, eh? Sí, esclar, jo ja us ho deia. No em trobo bé. Mireu que em trobo malament. Feu-me cas, feu-me cas, i no li fèiem cas, i mira com ha acabat. La meva dona estava malalta, em vaig posar al llit amb la meva dona malalta, i quan m'he llevat, mira què m'ha passat. Ja t'has llevat així. Què faig ara, senyor home? Però és que sembla que tinguis 90 anys, eh? Perdona, eh? Tinc 90 anys. Tens 90 anys. Tinc 90 anys, per saber. El que passa és que per 90 anys em trobo bé, eh? Sí, per 90 anys no et pots... Hi ha gent 90 anys que no estan tan bé. És que no sé, mira, el tenim en foto, que ell es pugui veure, perquè, clar, ara el veig jo. Però ell no sé... Mira, mira. Aquest eres tu abans d'anar-te'n a dormir ahir la nit. I aquest, mira com m'he quedat. I aquest ja ets tu ara. Ara, no sé, sí, ara sabreu quina cara, si jo no arribo als 90 anys, sabreu quina cara tenia jo als 90 anys. Als 90 anys. Bé, expliquem-ho tot, perquè avui en primícia podem ensenyar la imatge del Joan Pere caracteritzat així, caracteritzat fabulosament pels DDT, que són els mateixos que van guanyar l'Òscar per Laberinto del Fauno. Per què tot això? Per una pel·lícula del Ventura Pons, que es diu Forasters, que fa 15 dies que es roda a Barcelona, que ja l'analitzaran, també, no? Sí, també, i és del Belbel. Ho has dit tot, gairebé ho has dit tot. El guió és del Belbel, que, de fet, va ser una obra de teatre, Forasters, no? I han volgut que jo hi sortís, però que jo hi sortís ben disfressat, que no es notés que sóc jo, perquè, esclar, si no, no haguéssim... Mira't, mira't. Ah, no, o si em giro... No, però mira't la cara. No la veig, ara, la cara. Però és que no estic malament per tenir-ne 90. Ara, la meva dona no m'ha vist. Ni sap que sóc aquí. O sigui, la teva dona, la primera imatge amb 90 anys ha sigut aquesta. Ja veuràs com ja s'anirà a buscar un altre, perquè aquest home no em durarà. Perquè encara, ahir, tal com estava ahir, podia durar 3 o 4 anys jo. Bé, bé. Però tal com estic ara, és que gens, eh? Sí, sí, sí. No, escolta, impressionant. Doncs mira, ens quedarem...